El castell del Drac i la princesa. Fa molts i molts anys, en un país molt llunyà, hi havia un castell on vivia un drac i una princesa, que eren molt amics. Tenien un tresor i van pensar que el protegien policies. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. I la princesa i el drac ja van estar tranquils. Me'n vaig a dormir. Jo també me vaig a dormir. Rum, rum! Llum, llum! Rum, rum! Però quan va arribar la nit... quina son! Quina son! Quina son! Ara és el moment! Tirem la paleta a terra. Ja ho vigili per davant. No feu soroll. Que es despertaran. Quan la princesa es va despertar... Ens han robat! Desperteu-vos, que ens han robat el tresor! Els policies el van despertar i van a seguir el lladre. Nina, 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 nina. Els van atrapar de seguida i els van posar a la presó. Passeu, passeu. Entreu amb les mans a l'aire. Els dracs i la princesa estaven molt contents i van decidir fer una festa. I van convidar a tothom.